Sí? Hola, vella Quaresma, com estàs? Sóc el rei Carnestoltes. Com que quin rei? Ximpleta tu, eh? Escolta, escolta, escolta. Que truco per comentar-te tot el que farem al Carnaval de Cornellà. Com que no t'ho creus? Sí, aquí estoy cosiendo, eh? Com que estic cosint al revés? No, escolta, no, calla! Agafa un bolígraf, l'agenda, i apunta-t'ho tot, tot, tot ben, ben, en 3, 2, 1, acció! Dijous 16, dijous gras, concert infantil amb el grup La Tomaca, arribada del rei Carnestoltes, o sea, jo, el meu pregó i guerra mundial de confeti! Dissabte 18, la gran ruba de Cornellà, per tot el poble, com Déu mana, sí senyor, i premios i alguna sorpresita. Diumenge 19 al dematí, el carnaval infantil! Ai, niños y padres, padres y niños, y vipa la tia Peta! I el dimecres 22, dimecres de cendra, a l'enterro de la sardina, i un juicio en directo contigo i amb mi, vale? I a veure qui guanya. Sí, sí, com t'ho comento, t'ha agradat o no t'ha agradat, eh? Què vol dir? Com que no t'ha agradat? No, home, no, aquest penjo. No, no, tu a mi no. Aquest... No, penja tu. No, penjo jo. No, penja tu. No, a veure, 3, 1, 2... S'ho han passat. I tu no pots perdre el carnaval de Cornellà. Un carnaval del més enllà. Mi pregón, por favor. On està el meu pregó? La, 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 la. Pregón! La, la, la. La, la, la.